El nivell de preemergència per risc d'incendis forestals és extrem avui, dimecres 21 d'agost, al sud de València, incloent zones com Alzira, així com al nord de Castelló i nord d'Alacant. La resta del territori es troba en nivell alt. Amb nivell 3 de risc, està totalment prohibit fer foc. Es demana a la ciutadania extremar les precaucions i, en cas de veure fum o foc, cridar immediatament al 112. L'ambient és inestable a l'interior, amb possibilitat de tronades seques aquesta vesprada a la meitat nord del territori. Les temperatures baixaran lleugerament, però tornaran a pujar demà dijous, quan es preveu superar els 36 graus a l'interior i sud de València, amb tronades intenses a l'interior. El divendres les temperatures baixaran un poc i es podrien produir ruixats dispersos. El cap de setmana començarà amb temperatures estables i més sol, però el diumenge tindrem pas de núvols i ruixats dispersos, amb un descens notable de les temperatures.